Les pluges van augmentar un 31%, tot i que, com poden comprovar en este mapa, no es van repartir de forma homogènia. La punta de precipitacions a la Marina va produir inundacions. Per contra, les zones més seques han estat el sud d'Alacant i comarques com la plana de Requena i Utiel o el racó d'Ademús. El 2007 fou l'any amb més pluges des del 1989. 1989 fue un año mucho más lluvioso que este y las lluvias se repartieron más homogéneamente por el territorio. En este caso, 2007 ha sido muy lluvioso en el litoral y prelitoral, pero las lluvias no han tenido tanta penetración hacia el interior como ha ocurrido en otros años. L'altra dada a tindre en compte és l'augment de la temperatura en 0,44 graus respecte a la mitjana establerta entre els anys 1971 i 2000. Aquest augment és progressiu i es produeix des de fa dècades. És allò que els experts defineixen com a canvi climàtic i que té a veure molt amb l'abús de les energies que es fa al primer món i a les economies emergents. Esos datos de aumento de temperatura están relacionados con el cambio climático y bueno, el cambio climático, la causa fundamental que se ha asignado pues es a la emisión de gases de efecto invernadero, que son los que están provocando el ascenso tan brusco de temperaturas, sobre todo en el último cuarto del siglo XX y lo que llevamos de XXI. Com acabem de veure, es tracta d'un balanç de l'any climatològic que ha elaborat avui el Centre Meteorològic de València, que com tots vostès acabem d'escoltar, destaca que les pluges han augmentat un 31% respecte a altres anys i que deu ser qüestió del canvi climàtic que les temperatures han pujat.